La solitud és submarí immens, on el silenci són onades i els pensaments com a peixos nedant en un vaivé que no s'acaba mai. És un camí que caminem sols, sense companys ni amics al costat, on la nostra ànima és l'única veu i els nostres somnis l'única llum. La solitud pot ser amiga o enemic, dependrà del que vulguem escoltar. Si la nostra ànima crida ben fort o si volem fugir del món per una estona. Però la solitud ens pot fer créixer, ens pot ajudar a descobrir-nos a nosaltres junts i entendre millor la vida i el món des de la profunditat del nostre ser. Molta i quan la solitud ens envaeix, quan ens sentim perduts en la nit, recordem que sempre hi ha una llum que ens espera al final del camí.